Hola gent, avui us vull parlar d'una gallina, concretament aquesta gallina d'aquí. És una gallina autòctona dels Països Catalans, de Catalunya. És la famosa periquita, té molts noms, però ara la coneixem com a gallina pairal. Aquesta gallina s'ha recuperat pels esforços d'una associació, l'Associació Catalana de l'Amiga de la Gallina Pairal, a la qual us recomano la seva web. Ara us explicaré per què és molt interessant aquesta gallina. Aquesta gallina, la seva aptitud és una gallina nana, petiteta, ara s'ha espantat una miqueta, pobreta, i la seva característica principal és que és molt bona mare i per tant cuida molt bé els pollets i cova molts ous. Això és molt interessant perquè a pagès antigament no hi havia incubadores ni mecanismes per poder reproduir artificialment la viral i feien servir aquestes gallines per que criessin els animals d'altres races més grans, que convenia que les altres races es dediquessin exclusivament a fer ous, perquè quan les gallines estan cuidant els petits o covant els ous, deixen de posar els ous. Per tant, agafàvem ous de les gallines, les quals les teníem els galliners posant ous o engreixant-se, i aquestes les tenien exclusivament per criar els petits. En aquest cas, ara us ho ensenyaré. Veieu, aquí hem posat 6 ous. En concret, aquests 6 ous són de la gallina de Sant Cugat. Li hem tret els seus i li hem posat aquests que d'aquí poc naixeran i cuidaran molt bé. I l'altre galliner, la gallina de Sant Cugat, segueix posant. Aquí veieu una altra gallina pairal, que en aquest cas ja és tard, l'estic espantant una miqueta, però que està cuidant els seus petitets. Mireu aquí com lo bona mare que és. És una mare excel·lent. Saluda als amics. D'on surt aquesta raça de gallina? Doncs aquesta raça de gallina, que ha estat present en el territori des de fa molts anys, la van detectar uns bons amics que són els de l'associació Gallina Pairal. Concretament, en Jaume Berenguer Boix ha sigut amable, molt amable, i ens ha passat unes fotografies d'uns animals dels quals estan treballant. Estan treballant, doncs, per estudiar la raça, purificar-la, i també estan anant molt lluny, estan fent estudis genètics per comparar quin és el grau d'aïllament respecte a altres races de Catalunya. En concret, en les fotografies que ens ha passat, podem veure primer uns animals molt macos, que representarien la raça, que és un animal que els galls pesen una mitjana d'1 quilo, les gallines uns 800 grams, veieu que tenen les potes grogues, que tenen un pit robust, i després les diferents variants de color. En concret aquestes primeres és la variant més comuna que es va trobar, que és la variant blat. També s'ha vist altres colors, com la perdiuada, que són aquestes dues, i després hi ha una mica més escadusserament les de varietat blanc. No es descarta que es vagi treballant amb altres colors, però aquests tres crec que en aquests moments són els que són més comuns i són els que estan treballant més. Insisteixo que el món de les gallines és una raça que podem considerar que és pròpia de Catalunya, però el món de les gallines antigament i de la biodiversitat domèstica, més que races molt tancades, és que arreu del territori hi havia una varietat molt gran d'animals i plantes i hi havia zones que hi havia algunes amb característiques més comunes, que és el que ara coneixem com a races. Evidentment, la biodiversitat del nostre país i del planeta és una riquesa que no podem perdre i hem d'homenatjar aquesta gent com els bons amics de l'Associació de la Gallina Pairal que ens estan ajudant a que aquest patrimoni no es perdi. Espero que us hagi agradat aquest vídeo, espero que poseu molts m'agrada d'aquests i us espero els vostres comentaris. Fins la propera!